món en el que vivim està en constant canvi. Sorgeixen nous reptes i oportunitats i volem aprofitar-les junts. Mantenint el nostre compromís amb el desenvolupament econòmic de Sabadell. Consolidant i creant nous i millors serveis. Oferint oportunitats a tothom. Persones més vulnerables. Persones amb un alt perfil professional. Innovant per fer costat a les empreses. Facilitant els tràmits telemàtics per crear un negoci en 48 hores. Fent accessibles per a tothom dades econòmiques de la ciutat. Mantenint una borsa de treball en línia per ajudar les empreses a trobar els seus millors candidats. Evolucionant i posant en marxa nous espais per cobrir la demanda de futurs professionals i de les empreses. Amb un equip humà dinàmic. Creatiu. Responsable i eficient. Treballant conjuntament amb entitats. Gremis. Universitats i centres tecnològics. Des de fa 25 anys, moltes persones i empreses heu dipositat la vostra confiança en nosaltres. Volem que continuïs confiant. Treballem per ser un dels millors serveis de característiques similars d'arreu de Catalunya. Avui dia el vapor Llong es pot considerar un dels elements estratègics i tangibles patrimoni de la ciutat.